va passar una cosa que és que a uns amics meus la seva mare es va morir. I clar, per a mi això va ser un impacte molt gran, perquè era una persona, a més un poble que es coneixem tots, que la coneixíem, i va ser una cosa gran. Jo d'això no vaig escriure en aquest moment, perquè jo en aquest moment no escrivia, però després és una cosa que m'ha tornat, i és una cosa que també quan a mi se't mor algú proper o el que siga, la mort també és un gran tema en poesia. I fa poc vaig escriure este poema que el vaig dedicar als fills. Se'ls va morir la mare. Nosaltres vam saber el que era morir-se una mare en els seus rostres, imaginats, fosca endins. Allí venien les escales blanques, l'eco de les escales, la llum del sol que es filtrava, la calidesa freda que deu fer al cel i que era la d'aquelles escales, el verd de les plantes d'interior, l'olor de les flors que es marcien a les escales de la casa aquella, que eren per a nosaltres les escales del cel, les escales que portaven a la mort, allí on creiem, qui sap, qui gosa preguntar, que havia mort. Després, al cementeri no en teníem, se'ns trencaven els seus rostres a dins, quan ens mirava somrient tanta bellesa deslluïda pel sol i la sequera. Nosaltres, llavors, vam saber, érem poca cosa, xiquets, el que era morir-se una mare. A ells, en canvi,